Hola a tots i benvinguts a un nou capítol de Entre línies, descobreix la il·lustració. Avui tenim l'honor de poder presentar-vos aquí amb nosaltres a la Sara Porres, que és una gran il·lustradora. I us deixarem a continuació amb ella perquè es pugui introduir millor. Jo sóc la Sara Porres, sóc tarragonina, vaig estudiar a l'Institut Martí Franquès també i després vaig anar a estudiar a l'Escola d'Art de Tarragona i posteriorment vaig anar a estudiar a Barcelona per estudiar en una escola de còmic i després a l'Escola Massana a fer disseny gràfic. Doncs podries explicar-nos una mica sobre tu, que això prèviament ja ho has fet, i com va començar la teva passió per la il·lustració? Doncs jo des que era petita ja dibuixava i tenia molt clar que volia anar cap a una banda artística, escrivia, dibuixava, tot el que era una mica així artístic ja em sentia atreta per ell. Llavors vaig acabar fent el que a mi ja sabia fer, perquè les mates i segons quines assignatures eren com molt més difícils i ho vaig tenir molt clar. De fet, el Martí Franquès ens van venir a fer una xerrada a l'Escola d'Art i ens van fer una xerrada sobre il·lustració en concret i ja vaig tenir molt clar que volia fer això. I tens alguna font d'inspiració quan es tracta de la il·lustració? Normalment, depenent de la feina que m'encarreguen, de l'encàrrec, acostumo a mirar referents o pel·lícules que m'inspirin i que estiguin relacionades amb aquest tema. O, per exemple, si tinc un encàrrec que és de molt de color, no té per què buscar referent del món de l'il·lustració, puc buscar una pel·lícula que m'agradi, que sàpi que la paleta de colors m'inspirarà i m'agradarà. Vale. O sigui, una font en particular, com algú, algun referent... No tinc referent perquè suposo que és depenent del projecte. O sigui, si tinc un projecte que jo que sé, que és més melancòlic, és no sé què, doncs potser una banda sonora em pot inspirar que sigui una mica més trista o una mica més de piano, una cosa així, que a mi em faci sentir que el que estic dibuixant té aquest aire que sigui una mica més... o dramàtic, o no sé, i en canvi si estic fent una cosa que és molt colorida, doncs potser això, doncs em poso una música que sigui molt més animada, o miro una pel·li que sé que a nivell de color serà molt viva. Doncs vale. Són inputs diferents, no ha de ser perquè un referent en concret. I llavors, tens alguna forma de procés creatiu? Segueixes algunes passes per arribar al teu projecte final? Sí, jo normalment... treballo, ara estic molt fent àlbum il·lustrat, que és el que seria els contes, en definitiu, que hi ha una part de text que és molt, molt més petita i una part d'il·lustració que abarca molt més espai. I sí que és veritat que normalment les editorials a mi m'envien un briefing, en plan, a quina data està dirigida? Volem que sigui blanc i negre o volem que sigui color? Quantes pàgines ha de tenir? I m'envien un text. Llavors, a mi m'envien un text... que a vegades és molt curt o a vegades és molt llarg, depenent de l'edat a la que va dirigida, i jo el que primer que faig és llegir-me tot el text. I mentre estic llegint el text, sempre vaig apuntant idees o coses que, mentre llegeixo, em venen a la ment. Doncs aquí m'agradaria dibuixar això. I aquest, és, per mi, és el primer pas. I després ja doncs, faig esbossos de, vale, enfoquem-nos. Això vol dir això, què vull posar aquí? Ja faig tota la fase d'esbossos o de storyboard, que és com a les pel·lis d'animació, faig com esbossos petits de com serà tot el llibre i després ja el que faig és passar-ho al llapis, perquè jo treballo, acostumo a treballar primer llapis manual, escanejo, netejo els escanejats i després ja faig el color digital. Ara faig així. Vale. I normalment t'agrada pintar amb música o tens algunes manies de pinto amb música, pinto sense... Jo normalment sí que m'agrada pintar música i és el que us he comentat abans, depenent del projecte m'agrada posar-me una música o altra, però sí que és veritat que quan estic molt concentrada a vegades se m'oblida que tinc la música posada i s'ha acabat el disc i no m'he enterat i potser porto un munt d'estona treballant en silenci i no m'he donat compte. Però sí que m'agrada prendre el projecte, posar-me una música o una altra. Sí, sí. D'acord. I és que això principalment t'ho volia preguntar perquè a mi sóc una persona molt obsessiva i meticulosa en què tot ha d'anar acompanyat amb música, llavors era per si teníem això en comú. Sí, sí. I llavors normalment sols pintar llum a les fosques, exterior, interior, t'agrada pintar més a una terrassa, dintre de casa... Jo normalment, com ara sí que treballo més a nivell digital, òbviament he d'estar a l'estudi, no...
però sí que és la part prèvia d'esbossos i això, sí que soc com que m'agrada pues, fer els apunts a llibreta, els puc fer a l'autobús, els puc fer... Però sé que he de treballar al matí. O sigui, jo soc una persona diurna, necessito treballar amb llum del dia, de sentir-me desperta. No soc un artista d'aquests que els agrada treballar de nit, perquè a mi em dóna molta son i és com, no, necessito treballar de dia. Però sí, el que és la part prèvia sí que acostumo a treballar una mica més. O a l'iPad també faig esbossos a l'iPad. Però, i després el que és la part final sí que treballo a casa i de dia. Vale. I, bueno, quin aspecte del teu treball com a il·lustradora trobes que és més desafiador? Del meu treball? Ui, ara no sé, jo crec que constantment, suposo a nivell creatiu, busques superar-te sempre en les feines que estàs fent, sempre intentes donar un punt més al següent encàrrec de, vale, aquí pues, volia treballar millor el color o aquí volia treballar millor la perspectiva i és com que en cada encàrrec busco donar-li un punt més, vale? En plan, aquí on puc millorar, si puc millorar que aquest tingui un color més viu o aquest tingui, jo què sé, les mans estiguin millors dibuixades perquè les mans costa molt de dibuixar i és com, vale, doncs aquí les mans les faré millor. És com que depèn del projecte intento que tingui un punt més de millora en aquest sentit. D'acord. I com creus que la il·lustració pot influir en la nostra societat i la cultura? Jo crec que a nivell de il·lustració i de disseny falta molta cultura visual. En el sentit que no estem acostumats a veure il·lustracions o... Com en el nostre dia a dia ho tenim molt vist, però no es valora molt. Per exemple, ara amb la intel·ligència artificial hi ha un munt de feines que fem nosaltres que les estan fent les IAs. La IA encara no està desenvolupada i fa coses malament. Per exemple, el que comentava de les mans o segons quines coses no ho saben fer. Però com no tenim cultura visual, nosaltres costa molt diferenciar qui ha fet, si això ho ha fet una persona o ha fet un ordinador, si no estàs ficat dintre d'aquesta feina. I crec que és que amb això hauríem de, des de nivell d'educació, hauríem de fer un enfocament més per educar-nos visualment en disseny, en il·lustració, per valorar-lo més, perquè crec que és una cosa que ens afecta. O sigui, tu... Potser la il·lustració no es nota tant, perquè és una cosa molt més creativa, però a nivell de disseny, per exemple, un mal disseny pot induir a una mala senyalització, que et puguis perdre en un lloc, o que coses així que no estem acostumats a nivell visual. Llavors crec que sí que ens podria aportar molt a la nostra vida a nivell de il·lustració, a nivell d'enriquir-nos a nivell visual i aprendre pues, això, que tothom pugui tenir aquesta base en artística. I a nivell de disseny, pues, també, que és molt útil pues, sí. Educar-nos d'aquesta manera. Doncs sí. I en algun moment has passat per un bloqueig creatiu perquè a molts artistes tot, els hi ha passat. Bueno, vull, això cada dos mesos o així tens una... I quina forma, has trobat alguna forma per enfocar-ho i sortir-ne o...? Jo crec que quan em bloquejo intento deixar-ho estar, perquè sé que si aquell dia o aquests dies estic bloquejada, sé que no sortirà res de bo. Llavors és com que intento, el que comentaven abans, pues si estic bloquejada amb un encàrrec que parla d'un carnaval, pues mira, com no en surt res, pues miraré alguna pel·li que m'inspira a nivell de carnaval, miraré dibuixos animats que m'agradin, que els colors... Alguna cosa que em pugui servir i dir, vale, doncs així desbloquejo i puc i em dona alguna idea, perquè si jo estic bloquejada em falten estímuls. Llavors, en plan, doncs, on vaig a donar una volta? O quedo amb les meves amigues, que dic, vale, estic saturada, necessito potser a nivell... Estic saturada amb molta feina, necessito desconnectar d'alguna manera i aparcar-ho i tornar-lo a agafar amb més ganes o enfocar-lo d'una altra manera. I després, o sigui, tu, per exemple, el món artístic moltes vegades en la societat d'avui en dia es troba una mica com apartat o exclòs o més aviat com marginat, no? Mm-hmm. I llavors moltes vegades quan algú vol iniciar un projecte artístic o es vol dedicar al món de l'art, se'l margina una mica o se'l critica. Tu què en diries respecte a això? Bueno, jo crec que són disciplines que no estan tan valorades com, per exemple, unes ciències o un... Que igualment, crec que a nivell de país també estan marginades. Vull dir,
és molt difícil dedicar-te a una cosa que potser no és algun tema artístic al que no se li dona valor. Aquí intentem molt, doncs això, doncs algú que té un projecte gran, tirar de beques, buscar beques per poder portar el teu projecte a la llum. Bueno, crec que és el que comentàvem abans, falta educació. Per exemple, a nivell de ciències jo també ho veig, que falta educació de dir, vale, és important dedicar aquests diners a aquest projecte d'investigació perquè ens portarà a aquest lloc. Pues el mateix amb un projecte artístic. Val la pena a nivell artístic o a nivell cultural per enriquir la societat a dedicar aquests diners en que surti aquest projecte. Bueno, és educació. Invertir més en educació, sí. I educar més les nostres generacions i les que vindran en què és important i per què hem de destinar diners o no marginar aquests projectes. Tot i que jo, per exemple, hi ha disciplines que no són la meva disciplina i que no entenc tant, per exemple, el teatre, no és una, però sí que entenc que s'hagi de fer projectes de recerca i que s'hagi de destinar uns fons o unes coses a aquesta disciplina també tingui el seu espai. Exacte. I bueno, ja per acabar, si algú es vol dedicar al món de la il·lustració, quin consell donaries? Doncs els hi donaria el consell de que, bueno, de que dibuixin cada dia. És que al final és una disciplina que és de repetició. Al final jo crec que molta gent deixa de dibuixar quan són petites perquè creiem que no ho fem bé, que és a nivell educatiu ens diuen a casa de plàstica no, això no està ben fet, això té un 6 i això té un 8. Llavors hi ha molta gent que deixa de dibuixar perquè a nivell de qualificacions no és el que hauria de ser, no? Llavors crec que crec que és un error, això també. Perquè potser inclús també es considera com un hobby. És com, bueno, això és algo que t'agrada i ja. Bueno, és que no crec que ningú hauria de deixar de dibuixar perquè creu que no se li dona bé. Perquè al final és una cosa de treballar-lo. És com la lectura. Si tu tens 6 anys, no tens un nivell de lectura superavançat i no pots llegir en veu alta, igual que llegiria pues, una persona molt més adulta i no per això deixem de llegir. Pues, en el cas del que és dibuixar, sí que és veritat que jo trobo que és bueno, o sea, que això no se'm dona bé, doncs faré una altra cosa. O no li donaré importància a l'assignatura de plàstica perquè no és important. I potser a nivell emocional és molt enriquidor per una persona fer això, ni que sigui, com dius tu, com un hobby. No he de, però continuar dibuixant i crec que és això, dibuixar cada dia per arribar on tu vulguis arribar. Doncs moltes gràcies. Alguna bueno. cosa que t'agradaria afegir? O... Bueno, sí que és veritat. Ah, bueno, i això a nivell de què li recomanaria. Jo, per exemple, sóc una persona que a nivell de la xarxa social sóc molt mandrosa. Molt mandrosa és una cosa que em costa molt. M'encantaria tenir un community manager només per mi, perquè jo no he de fer res. I crec que això, que si algú es comença a dedicar, doncs crec que hauria de disciplinar-se amb això perquè ara mateix són molt importants i és una cosa que jo odio i que no suporto fer. I amb una altra persona que entenc que comenci, doncs sí que li recomanaria que no sigui una cosa que li faci tanta mandra i que enriquís aquesta part de fer tot el màrqueting que a mi, per exemple, odio fer. I llavors, doncs, bueno, li aconsellaria que això, que intentés estar al dia a nivells de xarxes socials perquè ara mateix sí que entenc que és una part important de la nostra feina. Una vegada feta l'entrevista, hem descobert que tenim un gran interès per descobrir el món de la il·lustració i això ens ha servit per poder descobrir també què hi ha darrere d'un artista i els seus dibuixos. Us agradaria saber més sobre aquest món?